I avui és el Dia Internacional dels Voluntaris i elles són una representació del 900 que col·laboren en l'Associació Espanyola contra el Càncer a Balears. Avui han decorat la planta d'oncologia. Entre els motius, nadalencs també han instal·lat un arbre dels desitjos que elles mateixes han fet a la seu de l'entitat. Bon dia. Segons els experts, el perfil de voluntària balears és el d'una dona de 55 anys i amb estudis superiors. D'altra banda, el govern reconeix que la situació sanitària a balears és complicada per la manca de metges a escala estatal. Un problema de fons assegura que pot donar peu a una vaga a l'atenció primària. Aquesta qüestió ha estat un dels temes destacats a la sessió plenària del Parlament. L'oposició considera insostenible la manca de metges i pediatres als centres de salut, mentre que la presidenta Armengol destaca que des del 2017 el pressupost destinat a salut pública s'ha incrementat un 75%. Urge mejorar la gestión y la planificación, fijar en máximo 25 consultas y 10 minutos por paciente. Mira, se lo advierto, presidenta, no bastará con poner parches o tiritas para solucionar esta hemorragia sanitaria. Gracias. Que seguirem negociant amb tots per fer possible cercar les millors solucions, això li garantesc des de l'acord i des de la possibilitat econòmica que és tota per solventar aquesta problemàtica. Moltes gràcies. El Consell de Menorca ha presentat avui el seu projecte de pressupost, un comptes expansius. En total, la institució gestionarà 142 milions, un 20% més que l'actual exercici. El departament que tindrà més recursos és Benestar Social, amb més de 30 milions. Entre les principals inversions previstes hi ha la compra de l'aeròdrom de Mou. Continua oberta la crisi de govern a l'Ajuntament de Sant Antoni. El regidor de Ciutadans, que va rompre la disciplina de vot en el debat de pressupost, assegura que no lliurarà la seva acta tal com li demana el Partit Taronja. José Ramón Martín diu que la continuïtat del tripartit era insostenible. I des d'avui l'Escola de Música d'Inca disposa d'un nou instrument per demostrar el llegat d'un dels compositors més importants de Mallorca. Així d'orgullós mostra el piano d'Antoni Torrendell, el director de l'escola. L'instrument, que té més de 100 anys, està exposat a l'escola per inspirar els estudiants d'un centre que du el seu nom, precisament el del compositor inquè. Nascut l'any 1881 i format a Madrid i París, està considerat un dels grans creadors espanyols de la primera meitat del segle XX.